Jaume Rovira és un treballador social, soc un treballador social, terapeuta, amb més de 10 anys de formació, independentment del meu treball social. I he anat combinant aquest treball de teràpia amb el treball professional de treballador social. I ara estic aquí per explicar els meus serveis i les meves propostes noves ara de cara a aquest nou curs escolar. Durant 10 anys m'he preparat especialment en programació neurolingüística, teràpia breu, hipnosi ericksoniana i també amb tècniques de kinesiologia. Més la pràctica, amb sessions, més de 100 clients que porto, atesos, m'ha donat tot un bagatge professional d'acompanyar problemes, angoixes, bloquejos de moltes persones de tot tipus. Jaume Rovira té el significat d'escolta, la E, i la A, activa. Escolta activa és escoltar, atendre, acollir la parla, l'angoixa, la preocupació de l'altra persona, des d'un àmbit de màxima seguretat, de màxima confiança, sense cap judici de cap tipus, i el fet d'escoltar ja és una tasca terapèutica. Per això, l'eslògan EA Jaume Rovira és fonamental per tot el meu treball terapèutic. EA Jaume Rovira ofereix 3 serveis bàsics. Aquests 3 serveis bàsics, el primer és el més simple, el més senzill, que és escolta activa, tal com diu el seu nom. E, escolta, A, activa. I és un servei d'escolta activa a qualsevol persona que vulgui compartir, que vulgui ser escoltada, sense judicis, sense perjudicis, amb un entorn de seguretat, amb màxima confidencialitat i amb total confiança. Però per una persona que sap escoltar i que està preparada per escoltar aquella cosa que a vegades un no és capaç de compartir amb la família, amb l'entorn laboral o amb la gent del carrer. Doncs aquest espai d'acollida entenc que és molt important i és una necessitat de la societat. I aquest és l'espai d'escolta activa, un espai d'escolta durant 60 minuts. El següent servei que us presento és el terapèutic, el que he fet durant aquests 10 anys que m'he anat formant, atenent a més de 100 persones, que és escoltar, definir, marcar la dificultat, el problema a resoldre i aplicar la tècnica, la teràpia o el procediment que es vulgui, depèn de cada circumstància i problemàtica que es presenti. Amb una durada diferent depèn de cada persona i cada dificultat que ens presenta. I el tercer, entenc per mi el més novedós, que per mi jo no l'havia vist enlloc, és la teràpia garantida. Teràpia garantida, què vol dir? Vol dir que la persona que vingui aquí a fer teràpia, si vol, pot tindre la garantia de que sortirà amb el tema resolt o recuperarà els diners de la seva inversió. Per la qual entenc que és una tranquil·litat a l'hora d'acostar a un servei terapèutic com el nostre i el vull explicar de la següent manera. És important per garantir un servei terapèutic és que en la primera sessió arribem a un acord i la part que ve a buscar ajuda i orientació i a la part del terapèutic vegin que aquestes sessions que es faran en el futur acabaran a bon fi. Per això tenim una sessió inicial d'una hora i mitja. En aquesta hora i mitja explorarem la situació, marcarem i definirem el problema i també definirem exactament en quin moment i en quines circumstàncies, i fent el que sigui, aquella persona estarà convençuda que el seu problema, la seva dificultat, la seva angoixa, hauran desaparegut. Definit aquests 2 termes, ho posem per escrit i ho complementem tot plegat amb algun exercici de kinesiologia
que ens donarà la seva informació interna de veritat del que li passa i fins on pot arribar el nostre tractament. Amb la qual tots dos tenim garantida que això acabarà a bon port i després es fa un document contracte, que garanteix que tots els pagaments que s'han fet, si no s'arriba amb el que s'ha definit al començament, que és el problema a resoldre i en quin moment, en quina circumstància o fent el que sigui, s'haurà acabat la dificultat, el problema o el que s'ha plantejat a la sessió. I això ens marcarà el final del tractament i el final del contracte. Si això no s'arriba, per la meva part, hi haurà un retorn de totes les sessions, excepte de la primera. La primera, aquesta exploratòria, aquesta no la podem tornar perquè encara no hi ha el compromís per part de les dues, del client i per part de la meva com a EA Jaume Rovira. Quin serà el cost d'aquests 3 serveis? Aquests 3 serveis tindran 3 costos diferents, 3 preus diferents, perquè hi ha implicació per part de tots molt diferents. El primer és un servei d'escolta, és el més econòmic, i són 30 euros l'hora. En aquest servei no hi ha teràpia, no hi ha compromisos, simplement d'escolta. El segon és terapèutic, que és un servei clàssic d'exploració, tractament, dinàmiques, etc. Aquest té un preu de 60 euros l'hora. I l'últim, que és el projecte Estrella, que és aquesta teràpia garantida, que hi ha garantida el resultat o el retorn dels diners, cada sessió tindrà un cost de 90 euros. Evidentment, en aquesta última, la primera sessió no es retorna, sigui un final positiu o un final que es tingui que retornar els diners, però la primera sessió aquesta es dona per liquidada des del principi.